Melic del futbol, amb Jordi Melic. Catalunya Ràdio sintonitzem. De 4 a 9 amb el David Clopés, el Tot Gira escoltem, esperant que arribi el moment. Vinga, canta, Melic. Ja és aquí el Jordi Melic i la seva secció. No hi ha manera que en Melic no posi aquesta veu aguda, estranya. Els pòquers estan per davant meu. Jordi Melic, què tal? Ets la mel del futbol català. Abans, tema del dia. Jo vinc de lluny, jo vinc de molt lluny. Avui anem de golejadors. Busquem el pitxitxi d'hivern del futbol català. Màxim golejador del futbol català a la primera volta, eh? Correcte. Qui ha estat? I, per tant, mereix un reconeixement, no? Ha estat en Sergio Rodríguez, davanter centre esquerrà del Nice Barcelona Futbol Club, de la quarta catalana grup 12, amb 25 gols. Pues la verdad que no soy mucho de mirar clasificaciones ni estadísticas, pero ahora que lo dices, pues sienta de maravilla, ¿no? Y más aquí en Cataluña, que creo que es donde mejores jugadores hay y donde mejor fútbol se hace de todo el territorio nacional. 25 gols en una primera volta és espectacular. Molt. Ha marcat en tots els partits, David, que ha jugat, menys en 2, on per ser el seu equip no va veure porteria. 0-1 a casa contra el Badia i 0-0 contra l'Escola Futbol Base de Ripollet. Ha fet, atenció, 4 doblets, un hat-trick, 2 pòquers i un repòquer contra la Romànica. Aquell partit va acabar 5-0 amb 5 gols de Sergio Rodríguez. En total, com dèiem, 25 gols en 12 partits, amb una mitjana de 2,1 gol per partit. Amb aquests números, saps com li diu el seu míster José Manuel Luque i els seus companys, com li diuen? No. Mira com li diuen. Me llaman asesino silencioso, en plan cachondeo. Supongo que por acabar con mis rivales. Pero bueno, yo creo que soy un delantero que fuera de área soy asociativo, me gusta combinar con mis compañeros y me considero inteligente y con gol. L'assassí silenciós de les àrees. I és que en Sergio ha marcat 25 dels 35 gols, dels 36 gols que ha fet el seu equip. Això vol dir un 70% dels gols del Nice a Barcelona es marca el Sergio. Creieu, per tant, que hi ha Sergio-dependència? Una en el mica, Nice? suposo, no? Aviam. Bueno, no creo que sea así. Sí que es cierto que en algún partido me han hecho marcaje individual y algún rival me ha dicho que no me pase que llevo más goles que todos ellos juntos. Pero bueno, yo siempre he dicho que el fútbol es un deporte colectivo y creo que con los compañeros que tengo pues es más fácil meter goles y jugar, así que es gracias a todo el equipo. Atenció, que aquest és el primer any que el Nice surt amb un amateur a la quarta catalana, un equip que neix per donar continuïtat a la feina formativa del club en matèria de futbol base. Recordem que el Nice, que presideix un històric del futbol català, que encara és jove, en Quim Ayats, va néixer aquest club l'any 2015 amb només un equip infantil, i a mesura que passen els anys van tenint més categories fins que aquest any han pogut fer l'equip amateur. Doncs bé, de moment aquest amateur, gràcies als gols de Sergio i al bon futbol de la resta dels seus companys, fa que ara mateix pugui lluitar o estigui lluitant per pujar a la tercera catalana. És l'objectiu? Sí, claro, el objetivo es ese. Bueno, el míster José Luque me comentó el proyecto nuevo que se quería hacer y me hizo ilusión volver a compartir el día a día con mis amigos y compañeros, desde cero, empezar todo desde abajo. Bueno, el Presic y Minil también hacen las cosas bien, así que entre todos no tengo dudas que Nice irà escalando categories. Serà un frec a frec amb el Club Deportiu Badia del Vallès, que, per cert, li té guanyat l'Averaix. Per tant, el Nice haurà de superar el Badia del Vallès a la classificació si vol pujar de forma directa. I ara, David, us quedareu parats. Sabeu qui és el germà del Sergio Rodríguez, el nostre portista d'avui? L'Oriol Rodríguez. No. Bueno, no ho sabem. Jo l'Oriol Rodríguez no el tinc comptabilitzat com a germà del nostre protagonista. Però el Víctor Rodríguez sí, perquè he descarregat el guió abans. El Víctor Rodríguez. Molt bé, el germà gran té 32 anys i aquest sí que ha fet carrera com a interior dret, tot i que ara no té equip. Es tracta de Víctor Rodríguez, fins ara, l'any passat, el que jugador estava a l'Elx. A l'Elx, i amb un passat al Gijón, Saragossa, Getafe, Badalona, i també pel futbol base del propi Badalona, Mercantil i Barça. A més, en Víctor Rodríguez va guanyar l'any 2019 la final de la MLS Cup, quan el seu equip, el Seattle Sounders, van derrotar en la final d'aquesta competició americana. Normalment la MLS li diem l'MLS, la Major League Soccer. Exacte. Bé, sí, MLS també és correcte. Van derrotar 3-1 als Toronto, ell va fer el segon gol i va ser escollit MVP d'aquesta final. Per tot plegat, alguna vegada el germà petit, en Sergio, ha pensat que hagués pogut fer carrera com el seu germà.
Quizás si me hubiese dejado su pierna derecha y su mentalidad, podría haber hecho algo, ¿no? Pero para eso se necesita talento, mucha cabeza y muchas cosas más, como tiene él. Puede que sí lo haya soñado alguna vez, la verdad, y ahora que soy más maduro piense que quizás me haya equivocado en alguna decisión. Pero yo en el fútbol siempre lo he visto como un juego para disfrutar. Y yo disfruto jugando, compitiendo y ganando. Y si además esto lo haces al lado de tu gente, pues eres más feliz. I sempre he preferido eso a estar en categories superiores. De fet, Messi i el seu germà Víctor són els seus ídols futbolístics. En Sergio té un tercer germà, l'Alberto Rodríguez, que tampoc és el germà de l'Oriol, que és un banc d'esquerra i que també juga al Nice a Barcelona. Per cert, que en Sergio juga a futbol des dels 4 anys. Sempre davanter. Va passar pel futbol base del Barberà, de l'Espanyol, del Mercantil i del Sabadell. I com a amateur va jugar al Barberà, a la tercera catalana, va arribar a fer 38 gols i també ha estat a l'Olímpic Camp Fatjó. Molt bé. Adéu. Gràcies, Mèlic. Fins la setmana que ve. Vagi bé. Adéu-siau.